El futur del cinema imperial de Sabadell, considerat el més antic d'Espanya, es decidirà d'aquí a 6 mesos. Aquest és l'acord que ha pres l'Ajuntament de Sabadell després que un grup d'associacions dedicades al cinema, actors, directors i personalitats de l'art i la ciència han promogut una campanya amb el lema L'Imperial Sobal per evitar l'enderrocament de l'edifici. No és un problema de voluntat, sinó que és un problema que, a més, això avui per avui és un equipament, però aquesta propietat privada, que en tot cas lo important de cara al futur serà quin ús pot tenir. I això és el que jo em suposo que pot arribar a condicionar si val la pena continuar o no, perquè evidentment l'equipament està molt degradat. El cinema imperial es va construir el 1911 i és obra de l'arquitecte modernista Jeroni Martorell. Fa gairebé 8 anys que no se'n fa cap servei i el seu estat és ruïnós. Malgrat aquesta condició, però, els promotors de la campanya tenen prevista una reunió amb l'Ajuntament i la Generalitat per buscar un possible ús cultural a l'edifici i evitar el seu enderroc. O sigui, ara no es pot enderrocar. És impossible. Potser d'uns mesos, potser sí, però ara no. Per tant, el problema ja no és aquest, que no s'enderroqui. Ara el problema és quina idea, quin ús, de quina forma es troba i quins són els sponsors, per dir-ho d'alguna manera, que se'n poden fer responsables. I això hem de contribuir tots. I hem de fer, entre l'Ajuntament i tots plegats, trobar aquesta solució, que és el gran problema. El grup promotor de la campanya farà propostes a l'Ajuntament perquè l'Imperial sigui seu d'activitats culturals públiques de caràcter pedagògic i recreatiu relacionades amb el món del cinema.